Hola, sóc l'Oleguer Brunet, de Vins Petxina, i en aquest vídeo us parlaré del garrí sirà. El garrí sirà és un dels dos nostres garrins, tenim el garrí novell i tenim el garrí sirà, que és un vi jove, i l'explicació del projecte dels garrins, el novell sobretot és el protagonista, està en un altre vídeo que hem elaborat i que podeu trobar en el nostre canal de YouTube. En aquest vídeo ens centrarem més en el tast i la manera de fer del sirà, del garrí sirà. És un vi elaborat una part bastant important com a vi negre, més o menys un 80%, i aproximadament un 20% elaborat com si fos un vi rosat. Llavors els hem barrejat, perquè d'aquesta manera aconseguim un vi negre amb tota la seva intensitat, tot el seu cos, especialment el sirà, que és una varietat que va sobrada d'això, però també amb una certa lleugeresa i uns aromes una mica més agradables, més de fruita fresca i vermella, que l'alleugereixen una miqueta. Simplement comentar-vos que l'elaborem a la Conca de Barberà, al poble de Sarral, en el celler Rosa Maria Torres. Allà el que busquem és dignificar també aquesta varietat, la sirà, que si bé no és una varietat autòctona, sí que en tenim molta a Catalunya, que es treballa de forma bastant comuna, la coneixem molt bé, i per què no podem fer un bon producte, no? Doncs busquem, més que un producte molt autòcton de sempre, bé, la realitat ens diu que a Catalunya hi ha moltes varietats que no són autòctones, que per nosaltres el que creiem que és important és que es treballin bé. En aquest cas tenim un vi amb una capa fosca, això és característic d'aquesta varietat, fa molt de color, té molta personalitat en aquest sentit, i llavors a nivell aromàtic també és molt intens. I ressalten sobretot els fruits negres, la mora, també ressalten espècies, algunes herbes de bosc, i una altra cosa que ressalta bastant és la regalèssia, la pega dolça negra. Aquest és un vi que després a nivell en boca és bastant honest, i ja com que portem bastant de temps en ampolla és bastant rodó. Busquem això, el sirà és una varietat capaç d'aguantar durant molt de temps, encara que nosaltres l'embotellem com a vi jove, es pot prendre durant 2 o 3 anys després de la seva anyada tranquil·lament, i probablement és quan està millor. I bé, si teniu algun dubte, alguna pregunta, algun comentari que ens voleu fer, ja sabeu que ho podeu fer a través de YouTube o per WhatsApp o per e-mail a info@vinspetxina. Mentrestant, us diem salut i fins la pròxima. Salut!